Bona tarda. Quan pensem en una llar, sovint tendim a imaginar-nos un pis, un apartament o una casa amb teulada i jardí, però no sempre és així. Hi ha persones per a les quals tornar a casa és sinònim d'entrar en un vaixell, en una església o fins i tot en un palauet modernista. Així doncs, el Via 15 d'avui, a banda de conèixer cases i espais singulars, també volem saber com és viure en barris que són identitaris per alguna característica, per exemple, per ser altament poblats, per estar esmicolats per les infraestructures que els travessen o per saber com és viure amb el fantasma de l'expropiació. Així doncs, avui, cases fora de norma, en directe des de Badalona, Montcada i Reixac, Barcelona i Cànoves. Aquestes cases del barri de Sant Crist de Badalona se situen just al costat de la C31, tram que queda afectat per un pla urbanístic de construcció d'una via lateral de l'autopista i l'edificació de nous blocs de pisos. Pateixen per l'impacte de les infraestructures és a Montcada i Reixac, una ciutat totalment trossejada per les diverses autopistes i vies del tren que creuen la ciutat. A cavall entre Barcelona i l'Hospitalet de Llobregat hi ha el quilòmetre quadrat més densament poblat de tota Europa. Hi viuen 52.767 persones. Des de Samalús us explicarem la història de l'Helena Font. Des del 2011 viu en una petita part de la rectoria d'aquest poble del Vallès Oriental i, a més, té cura d'una ermita que té just al costat de casa. Avui també ha estat notícia la reindustrialització de Nissan, que culmina gairebé 3 anys després amb el relleu al hub d'electromobilitat. Avui s'ha signat els acords que permetran començar a construir les furgonetes elèctriques i donar feina al miler de treballadors pendents de recol·locar. I en cultura heu de saber que els Manel baixen dels escenaris i s'aturen indefinidament després de més de 15 anys. Els membres del grup es dedicaran a partir d'ara als seus projectes musicals en solitari. Doncs som-hi, despleguem el primer mapa de la setmana d'aquest dilluns 13 de març i serem en directe a totes aquestes poblacions de la regió metropolitana de Barcelona per descobrir indrets i llars insòlites i singulars. I comencem situant-nos al barri de Sant Crist de Badalona. Allà hi ha veïns que viuen just a tocar de l'autopista C31, una via per on hi passen milers i milers de cotxes al dia que surten o van cap a Barcelona. A banda d'haver de suportar el constant soroll de tenir aquesta via a tocar de casa, aquests veïns ara han de fer front a un projecte urbanístic per construir pisos nous que els obliga a haver d'abandonar els seus habitatges i denuncien que hi ha hagut una manca de transparència en els darrers anys. Ana Fàbrega, aquests veïns i veïnes tenen una data per l'expropiació? Doncs, Laura, per ara no hi ha data concreta d'expropiació, però si us sembla, primer posem-nos en context d'on ens situem per entendre del tot la problemàtica. Com veieu, al nostre darrere se situa la C31, una via que, com bé deies, és una via molt transitada, ja que connecta amb la ciutat de Barcelona. I just aquí al costat hi han unes cases que se situen a tocar d'aquesta autopista. Als anys 60, aquestes cases es van veure afectades per la construcció d'aquest pas de la C31 i, per tant, els seus veïns van haver de lidiar amb tot el que implica viure al costat d'una via d'aquestes característiques. Però no només això, sinó que també es van veure afectats per un pla urbanístic que inclou, en primer lloc, la construcció d'un lateral de l'autopista que, com podeu veure, se situa just al nostre davant, que, com podeu veure, els cotxes no poden continuar rectes, sinó que s'han de desviar. I, per altra banda, aquest projecte també inclou l'edificació de nous blocs de pisos. Tot això suposa unes obres complexes que requereixen d'un gran pressupost i, per tant, s'han anat posposant durant 12 anys. Va ser just fa 5 mesos quan els veïns van rebre la primera carta per iniciar el procés de taxació per expropiar les seves cases. És per això que l'Associació de Veïns del barri de Sant Crist assegura que hi ha hagut una falta de transparència i que es pensaven que primer es faria aquesta construcció d'aquest lateral que us dèiem i posteriorment es faria l'edificació dels pisos, que comporta haver d'expropiar encara més habitatges. Nosaltres el que reclamem és que durant 4 anys ens hagin pres el pèl. Nosaltres sabíem que aquí anaven pisos
però fa 4 anys que vam estar parlant i com la Generalitat no tenia diners, van dir que farien els 18 metres que són al lateral i que l'altre ja ho farien. De fet, fins i tot alguns dels veïns afectats expliquen que fins ara no sabien que les seves cases s'incloïen dins d'aquest pla urbanístic de construcció del lateral. Per això expliquen que han anat actualitzant i fent reformes fins a dia d'avui. Se oían comentarios, pero nadie nos había llamado a la puerta diciendo, mira, te voy a echar de casa. Y ahora sí, ahora vienen diciéndonos todo esto. Nosotros vivimos en unas viviendas que ya tienen unos años hechas, pero como son nuestras viviendas, pues las hemos reformado adecuándonos a las necesidades, porque ya se quedaban un poco antiguas y le hemos dejado pues unas casas de película. Tot i que des de l'Incasòl els han ofert diverses opcions per pal·liar les conseqüències d'aquesta expropiació, per exemple, que els veïns puguin reallotjar-se en un altre bloc de pisos, no els convenç aquesta idea ni tampoc la segona opció que els hi plantegen, que és rebre una indemnització després de que els seus pisos siguin taxats. Doncs seguirem de prop, Anna, aquesta problemàtica que ens comentes amb aquests veïns afectats per aquesta possible expropiació. Gràcies. Doncs on també pateixen per l'impacte d'infraestructures és a Montcada i Reixac, una ciutat totalment trossejada per les diverses autopistes i vies de tren que creuen la ciutat. Això fa que el traçat urbà sigui ben particular, amb moltes zones aïllades i d'accés complicat. Ara l'Ajuntament vol que aquesta singularitat quedi recollida per llei i que Montcada compti, Maria Semblàs, amb un règim especial que li acabi revertint amb una compensació econòmica. Efectivament, Laura, aquest matí Montcada i Reixac ha dit prou. Així han batejat el projecte resultat d'un estudi amb el que el govern del municipi vallesà pretén que reconegui la seva singularitat. Aquest matí, com dèiem, l'alcaldessa Laura Campos ha explicat que cada dia passen per Montcada més de 260.000 vehicles de mitjana, una xifra que s'ha incrementat després de la gratuïtat de la C33 a més de mig miler de trens diaris. Tot plegat provoca una ciutat fragmentada i trinxada i amb una baixa qualitat tant ecològica com acústica, atmosfèrica i també lumínica. També han denunciat el temps que triga la ciutadania en realitzar un desplaçament intramunicipal perquè no poden fer el que s'anomena un trajecte lineal a causa de totes les infraestructures que creuen la ciutat. Els trajectes, a més, augmenten de mitjana uns 9 minuts de temps, un impacte que a nivell econòmic també té un cost directe i indirecte per Montcada i Reixac de 17 milions d'euros, segons dades del consistori. No ens genera cap mena de benefici. Només teníem alivi de la C33, que amb la gratuïtat dels peatges fins i tot hem perdut això. Les infraestructures que tenim aquí a Montcada, a diferència, per exemple, del que pot ser un aeroport, que evidentment un aeroport genera molèsties, genera soroll, genera... però hi ha... reverteix a la ciutat i reverteix a l'Ajuntament, aquí cap de les infraestructures que tenim té una externalitat positiva, diguem, totes són negatives. Algunes propostes de l'Ajuntament de Montcada i Reixac per millorar la mobilitat i reduir l'impacte acústic són la creació de voreres i carrils bicis, de noves connexions, també l'apantallament acústic vertical de la C33, un nou model urbanístic basat en un recorregut circular que uneixi els diferents barris. Tot plegat, unes propostes que es presentaran als diferents agents cívics, socials i econòmics el proper 21 de març. Moltes gràcies, Maria. Doncs si parlem de viure en llocs insòlids, alguns ho són no tant per la raresa, sinó per la gran concentració d'habitants. Això passa en alguns barris de la frontera entre Barcelona i l'Hospitalet. De fet, aquesta zona conté el quilòmetre quadrat més densament poblat de tota Europa. Hi viuen 52.767 persones. Laura Arias, tu ets just en aquest punt. Tu notes aquesta densitat? Doncs el cert, Laura, és que es nota que hi ha molta gent, però val a dir que no hi ha una sensació d'atabalament. De fet, els veïns que viuen aquí també diuen que noten que hi ha aquesta densitat de població. Aquesta dada, el fet que en aquest quilòmetre quadrat hi visquin 52.762 persones, l'ha donat un estudi que l'ha fet a l'Esdair RAE. Aquest analista de dades assegura que no es nota específicament una atabalament, una sensació de molt poc espai amb molta gent.
gent. Per què? Doncs bàsicament pel planejament urbanístic de Barcelona. Assegura que els pisos en aquest espai són generalment entre 5, 6, 7, de 7 pisos d'alçada, mentre que en altres punts del món, com per exemple a Manhattan, l'alçada dels edificis són de fins a 20, 30 pisos d'alçària. Per tant, es tracta d'un èxit del planejament urbanístic de Barcelona. Aquest metre quadrat tan densament poblat comprèn una part de Barcelona, on som ara, concretament Sants Badal, però també doncs agafa una part de l'Hospitalet de Llobregat, els barris de Collblanc i la Torrassa, concretament. Nosaltres hem parlat amb alguns dels veïns que viuen aquí, asseguren que aquesta densitat es nota i, a més, diuen que el genera algunes molèsties, com, per exemple, sensació d'aglomeracions en alguns llocs i moments concrets, també brutícia, també doncs alguns problemes de convivència, però, sobretot, el que més troben a faltar és la sensació de que hi ha pocs espais oberts i zones verdes. Dolentes, jo crec que manquen espais verds. No hi ha zones verdes, quasi bé no n'hi ha. Ja està. Més que res pels nens. Te sents una miqueta agobiat, però vaja, ja t'hi acostumes. Sí que es nota que cada vegada som més. Hi ha molta més gent i, clar, hi ha gent que trenca les coses, gent que beu una Coca-Cola o una cervesa, ho abandona per aquí, i llavors el barri s'ha tornat molt brut. Si bé és cert que hi ha problemes puntuals, pràcticament tots els veïns amb els que hem parlat ens asseguren que els beneficis són molt més grans que les molèsties i que estan molt contents de viure aquí. Asseguren que, en general, tot i la densitat de població, hi ha una molt bona convivència, que també hi ha molts serveis, que és una zona molt ben comunicada, i que, si bé és cert que hi ha molta gent, és una situació que també passa a altres punts de Barcelona, especialment pel turisme. La zona es bastante tranquila, ¿vale? Yo por este sitio no daba un céntimo, pero visto lo visto, está muy bien. Se puede vivir, sinceramente yo lo recomendaría porque está bastante bien. Positives, la comunicació, està un barri que és Sants, que és molt maco, el metro, tinc dos línies de metro, autobusos... Hi ha molta gent jove, sobretot pues, que hi ha comerços de proximitat també, moltes coses, moltes botigues. Me fui a Perú 10 años, al regresar he visto que sí ha aumentado la población, han aumentado tiendas. Es que vagis per on vagis, es que somos muchos, pero bueno, aquí y allá, hi ha molta gent a tot arreu. La densitat de població és una tònica aquí a Barcelona. De fet, en el mateix estudi es revela que dels 5 quilòmetres quadrats més densament poblats de tota Europa, 4 són aquí, a Barcelona. I encara una última dada. A tota Europa hi ha 140 punts on hi ha més de 30.000 habitants en un sol quilòmetre quadrat. Doncs bé, d'aquests 140 punts, 33 són aquí, a Barcelona i a la seva àrea metropolitana. Per tant, molta gent. Moltíssima gent, però ens alegrem que en aquesta balança continuï pesant més la part positiva que no pas la negativa. Gràcies, Laura. Doncs de viure al quilòmetre més poblat d'Europa a fer-ho en la tranquil·litat d'un petitíssim poble del Vallès Occidental, Samalús. Però no penseu que la nostra propera protagonista habita una de les cases del poble. No és així. L'Helena Montfort va convertir el 2011 la rectoria de l'Església en la seva llar. Clàudia Serra, com va arribar fins aquí? Perquè hem de deixar clar que ella no és religiosa. No, mireu, ella és de Granollers, però ara fa uns 12 anys va decidir que volia fer un canvi d'aires i va arribar fins aquí, fins a Samalús, a través d'un artista local que coneixia. Al principi ens explica que el més complicat va ser poder trobar un habitatge de lloguer en aquest petit poble. Va mirar i es va adonar que tant la rectoria com l'església eren tancades. Després de preguntar, va sorgir la possibilitat que pogués pagar un lloguer al Bisbat de Terrassa per poder viure en una part de la rectoria on des de fa aquests 11 anys habita. Va ser una època de la meva vida que estava una mica despistada i em va anar molt bé la soledat d'aquí, tot i que estava molt a prop de Granollers i dels meus fills. A part hi ha les esglésies, la natura, és un lloc que realment és molt màgic.
durant el seu dia a dia. A més, l'Helena té cura de part del manteniment d'una petita ermita que té just al costat de casa. Es tracta del santuari de la Mare de Déu de la Salut, un santuari que es creu que data del segle XVIII i que, bé, només veient-lo es pot veure, atrau les mirades no només dels veïns d'aquesta zona, sinó també de molts dels visitants que passegen per aquests carrers. Com que tenia les claus, era com, ai, no sé, vaig a portar-li flors. Ostres, obro aquesta porta perquè així es veurà més que si vol passar algú, doncs que la pugui veure oberta i que puguin venir a veure la Verge. El fet de que hi hagués algú aquí també era una mica, doncs, bueno, una mica l'ull de que no passés res, de que no hi hagués cap tipus de vandalisme. A més de tot això, l'Helena també té una faceta artística. De fet, aquí on viu, a la rectoria, ha dut a terme part dels seus projectes propis i, a més, ha col·laborat en projectes comunitaris, per exemple, construint els gegants i els gegantons de Samalús. Aquest vincle que ha creat amb la comunitat, sumat a l'entorn privilegiat d'aquest petit poble del Vallès Oriental, fan que l'Helena vulgui seguir vivint aquí molts i molts anys. Doncs sí, que així sigui, perquè sens dubte és un win-win per totes dues bandes. Gràcies, Clàudia. Doncs seguim fent via en un altre poble petitet, ara per veure què representa viure en una casa que està considerada patrimoni nacional. A la colònia Güell, al Baix Llobregat, s'hi conserva un important patrimoni modernista. I a la famosa cripta que va projectar Antoni Gaudí, però també d'altres edificacions, ara en mans privades. Una de les més singulars és Ca l'Espinal. Clàudia Brunzó, explica'ns una mica més de la seva història. Bona tarda, Laura. Doncs Ca l'Espinal és, des del 1982, patrimoni de la família Barragán, un somni fet realitat pel seu comprador, en Manuel Barragán, quan va quedar fascinat per la seva arquitectura amb tan sols 11 anys. Després d'adquirir-la amb una inversió de 50 milions de pessetes, des de sempre la família ha posat en valor que no es tracta d'una residència més, sinó que té un significat molt important dins de la colònia Güell. Poder viure aquí, pensa que és la casa més alta, vale? I més ben situada a tota la colònia Güell. Llavors és una responsabilitat, perquè al final la casa en si mateixa és molt maca, la veureu per dintre, però a més és una responsabilitat mantenir-la, no? Perquè és un llegat, és un monument. De fet, és una casa que és patrimoni nacional i per tant s'ha de cuidar. Ca l'Espinal és una planta totalment quadrada de 220 metres quadrats i està dissenyada basant-se en quadrats superposats i té 46 finestres i una claraboia. Però el que crida més l'atenció, sens dubte, de Ca l'Espinal és el seu mirador en forma de torre medieval que ens fa pensar en un castell. Cal destacar també el disseny de la senyeres de la façana i també del seu maó, amb un material que està molt considerat en aquella època de la colònia. I tota la casa està feta de maons i de conglomerat. Sí? Per què conglomerat? Perquè eren materials molt baratos. Tant el maó com el conglomerat eren materials senzills. O sigui, s'aprofita moltíssim i ja es veu que és modernista perquè s'intenta donar formes a tot l'edifici, però s'utilitza materials molt senzills perquè al final era l'estil de Gaudí. Després ho va complicant, no? Per principi és això. Ca l'Espinal forma part de la major colònia modernista de Catalunya i és aquí on vivia en els seus inicis el que va ser el director de la fàbrica tèxtil de Santa Coloma de Cervelló. Segur que molts amants del modernisme frisarien per viure en aquesta casa. Gràcies, Clàudia. Doncs, i ara parlem de velers, que podríem dir que són la màxima expressió de l'esperit aventurer dels que desitgen llibertat i viatge al mateix temps. Però per a d'altres també tenen una segona funció, la de casa, ja sigui per convicció o perquè no poden pagar-se un habitatge convencional. És el cas de l'actor i músic Juan Ignacio Loreto, conegut al Maresme com a Trenatroman, per omplir de teatre i música els trens de la línia 1 de Rodalia Renfe. Des de fa uns anys viu a temporades en una petita embarcació de la seva propietat al port del Masnou. Beti Doñate, tu que has estat amb ell, com és això de viure en un vaixell?
Doncs és per persones que tenen un esperit lliure i que són molt independents i també que saben viure, adaptar-se, vaja, a espais molt petits, perquè en el seu cas la seva embarcació no és gaire gran. També el que ens han comentat, no? El que ens ha comentat ell, doncs que hi ha molt bons moments per recordar, no? Quan doncs pots sortir a pescar o aquestes sortides i postes de sol que es poden veure des d'aquí, des del mateix port del Masnou. Però també hi ha moments complicats, no? Ens ha posat com a exemple la pandèmia, que va ser un fet excepcional, però també quan es produeix un temporal, no? Per ell, viure en un vaixell és una aventura. Estàs aquí, a la mar, en la mar. Aquí cuando hay tormentones, es como si estuvieses cuando, por ejemplo, el Gloria, ¿no? Cuando estuvo el Gloria aquí, que peinó el Gloria por aquí, que pasó por aquí, que dejó todo destrozado, esto era como estar en el Atlántico, cruzando el Atlántico. Olas, había olas aquí, impresionante. Aquesta és la història d'en Trenatroman, que és aquest músic que es dedica a omplir de música i rialles els trens de la línia R1 de Rodalies. Quan torna a treballar, doncs, resideix aquí, almenys temporalment, aquí en el Port del Masnou. Però hi ha altres persones que sí que passen temporades al mateix recinte. Hem pogut parlar, per exemple, amb una persona jubilada que el que fa és sortir a navegar amb el seu veler, i això per poder gaudir de la llibertat que li dona. La violació en grup a una nena d'11 anys a Badalona per part de menors d'edat, alguns d'ells de menys de 14 anys i, per tant, no imputables per la justícia, podria provocar canvis legislatius. El ministre de l'Interior, Fernando Grande Marlaska, ha garantit que el govern espanyol està treballant per prendre mesures a l'hora d'afrontar la inimputabilitat dels menors de 14 anys en casos d'agressió sexual. Hay que estudiar adecuadamente y con el debido detenimiento cómo abordar un problema de esa importancia, si desde el ámbito más individualizado, si también desde un ámbito penal, etc. Creo que lo que sí es evidente es que tenemos que trabajar, y ya se está haciendo, en cuál pueda ser la respuesta más adecuada de conjunto. Pas endavant per recuperar l'activitat industrial als terrenys de l'antiga Nissan, a la zona franca de Barcelona. Avui s'han signat els acords que permetran implementar el hub d'electromobilitat previst. A partir d'ara, un consorci encapçalat per la multinacional Goodman i la catalana D-Hub serà l'encarregat de liderar un procés que hauria de permetre construir uns 70.000 vehicles elèctrics d'aquí a 4 anys i recol·locar el miler de treballadors que encara estan sense feina. Una multitudinària foto de família amb representants de l'Estat, de la Generalitat, del Consorci de la Zona Franca i dels sindicats ha servit per simbolitzar el punt i final a 3 anys d'intensa feina en prop d'una trentena de reunions per trobar la millor de les sortides al final de l'etapa de Nissan. De fet, més que un punt i final, hauríem de parlar d'un punt i seguit, perquè ara és quan arrenca una nova etapa que és la que haurà de permetre contractar el gruix d'extreballadors. Un dia que, sin duda, nunca olvidaremos porque culminamos con éxito el proceso de reindustrialización de Nissan en Zona Franca de Barcelona, garantizando así su relevo con nuevos proyectos industriales que permetirán la continuidad de miles de empleos que estaban en riesgo. El d'avui és un pas més cap al camí que volem continuar recorrent per transformar el sistema productiu català, per equilibrar-lo, per adaptar-lo a les noves realitats, per orientar-lo al progrés sostenible. Esto no termina aquí, esto es un primer paso importante, porque es el primer paso para consolidar pues lo que el objetivo que todos nos trazamos el 5 de agosto de 2020. I ara falta pues, consolidar-lo, com s'ha dit, realment les contrataciones. Fruit de l'acord assolit, Goodman s'ha quedat amb els terrenys i la catalana de Hub serà l'encarregada de pilotar un procés que haurà de permetre construir milers de vehicles elèctrics, com ja fa l'empresa Silence, fabricant motos en una part dels terrenys. On sí que estan ja d'estrena és el metro de Barcelona. Després de diversos endarreriments, el primer tren de la sèrie 7000 ha començat a circular per la línia 3. Els passadissos i les portes dels vagons són més amples. A l'interior del primer i últim comboi hi ha seients reservats per a persones amb mobilitat reduïda que tenen a l'abast un pulsador per demanar parada, en què s'activaran les senyalitzacions lluminoses i acústiques. També s'han deixat espais lliures de seients per tal que s'hi puguin allotjar 4 cadires de rodes. En total, la línia verda incorporarà 26 combois nous d'aquesta sèrie i la línia 1 sumarà 24 més de la sèrie 8000.
Més coses. Barcelona serà la primera ciutat espanyola que tindrà un cementiri municipal d'animals de companyia amb servei de cremació i inhumació. Podria entrar en funcionament a finals de l'any que ve. Estarà ubicat inicialment a Collserola, tot i que s'acabarà estenent a altres cementiris. El projecte es posarà en marxa després d'haver-se fet un estudi de viabilitat del servei que posa de manifest que hi ha una demanda no satisfeta a la ciutat de tenidors d'animals de companyia, especialment de gossos, gats i fures. La sala de ball de Paloma recupera la música en directe amb un concert de Mishima el 21 d'abril. La revetlla de Sant Jordi es coneixerà com la Nit de les Roses i coincideix amb el primer aniversari exacte del llançament de l'Aigua Clara, el seu aclamat darrer àlbum d'estudi. Amb aquest concert de Mishima serà la segona vegada després de la nit de Cap d'Any que la Paloma reobre les seves portes després de 16 anys amb la persiana baixada. Amb una tovallola blanca en una habitació d'hotel, amb el bany ple del vapor, sobre el mirall... I dels Mishima, una banda que té programats una desena de concerts en els propers mesos, a una que posa el punt i final, almenys de manera temporal. Els Manel han anunciat la seva retirada, que es baixen dels escenaris i que aturen la seva activitat de manera indefinida. Després d'acabar fa mesos la gira de presentació del seu cinquè disc, Per la bona gent, els quatre membres continuaran treballant en els seus projectes personals. Amb ells, marxem fins demà. Segur que heu vist el senyal. No jugueu amb aquest gerro. Sé que és lleig, però és un regal. No quedava res per dir-vos. Ara sóc el que veieu. És un barri respectable. Si us plau, baixeu la veu. Que el meu amor s'està baixant. L'habitació és tipus suït. Jo vaig sentir l'aigua com cau.